Tenia la sensació que el problema era que no tenia prou disciplina, em va dir la Núria. En aquest cas veuràs què passa quan el dejuni es converteix en una lluita silenciosa. Abans, vés a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu dejuni per rebre la guia gratuïta. La Núria és una dona activa que entrenava regularment i feia dejuni 16-8 perquè li semblava el correcte. Però cada setmana es notava més cansada, arribava als àpats amb molta urgència i sentia que no recuperava igual. La fricció real no era falta de força mental, era intentar sostenir una estructura que no encaixava amb el seu context esportiu ni amb els seus horaris. Què vam fer? Obrir una mica la finestra els dies més intensos, reforçar l'abans i el després de l'entrenament i deixar d'interpretar cada gana com un fracàs. No sempre et falta control, de vegades et falta marge. I si hi ha cansament intens, mareig o alteracions preocupants, consulta un professional sanitari. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu dejuni per rebre la guia que t'ajudarà.